ruta d'avui va sobre la metamorfosi i té lloc en un escenari inconfusible, les Terres de Lleida. Veurem com l'or es transforma en joies a la ciutat de Lleida, com el paper es converteix en vestits d'alta costura a Mollerussa i fins i tot com el vidre es transforma en magnífiques escultures als obradors de Verdú. La ruta artesana continua fins a Montgai, la capital catalana del sabó artesà. Prepareu-vos per descobrir els resultats màgics de l'artesania.